Sí, aquesta base era per utilitzar-la per regar les plantes dels horts que hi havia. Entràvem, que hi havia l'aigua neta, i quan sortíem l'aigua ja estava negra. De fang. Perquè fa amb els peus remenes al terra. I llavors anàvem a dutxar baix del torrent, que hi havia un lloc que l'aigua travessava el torrent, cap allà. I pues, era com una canal que l'aigua travessava el torrent per regar l'altre cantó. Doncs aquella canal la tapàvem i llavors, pum, rejava l'aigua cap sota i ens posàvem sota i ens rentàvem una mica.